El setembre, l'inici escolar o nou curs, és l'època de l'any on realment tornem a començar. Aquest nou període que comencem ara és estrany per a tots, però no deixem que la por i la incertesa ens paralitzi. Farem ús de totes les recomanacions i utilitzarem el sentit comú perquè la Covid-19 no prolifera entre nosaltres. Hem de continuar la nostra vida, treballant, anant al col·legi i fent les activitats que ens agraden. En l'Alcúdia comptem amb una xarxa de comerços i d'empreses de serveis que ens possibilita fer tot allò que vulguem sense haver d'eixir del poble. És una gran sort haver potenciat des de sempre els nostres establiments. Gràcies als esforços comuns, tornem a posar-nos en marxa. Ara és l'hora de recuperar la il·lusió i seguir endavant, junts, sembrant un nou futur. El comerç és part fonamental perquè un poble com el nostre vagi endavant dia a dia, i ara està més vulnerable que mai. No oblidant el nostre comerç, no oblidem el nostre poble i el seu futur, perquè els comerços són i sempre seran part fonamental de l'engranatge que fa que funcioni. Ens donen vida als carrers, són un punt d'encontre, creen riquesa, estabilitat i treball. Et coneixen, saben què necessites i com ho necessites. Són els nostres coneguts, amics i família. Perquè sempre hem tingut orgull de poble. Ara, més que mai, som un gran poble. Gaudim d'ell. M'agrada que hi hagi gent al carrer. És d'agrair trobar al costat de casa tot allò que necessites. Sempre s'aconsellen de manera encertada. És el nostre futur. L'Alcúdia. Orgull de poble.